De quina forma les empreses poden utilitzar les noves tecnologies, les tecnologies de la informació, per donar un bon servei als clients? Jo diria que, és a dir, la tecnologia és fonamental en aquests moments per oferir un mínim servei qualitatiu. Mm? Si no utilitzes la tecnologia, difícilment ets competitiu. Mm? I podem pensar en negocis com una botiga de verdures en què ens pot semblar que allà la tecnologia no té per què ser-hi gens. Doncs bé, si no tens una bona gestió de les entrades de productes, de sortides, etc., si no tens ben controlat la temperatura del teu magatzem, i segurament ho pots fer via telemàtica, si etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, la tecnologia és present en totes les fases, en totes les etapes, en tots els aspectes de la nostra vida i, evidentment, dels nostres negocis. No? Per tant, bàsic i absolutament, i, a més, en funció del nivell tecnològic on estiguis, això et dona avantatge competitiu, clar.